Hola, des de l'Associació Celíacs de Catalunya t'ensenyem a elaborar aquesta recepta bàsica de la cuina sense gluten i sense lactosa. Soc Maria Pilar Cèlix, de Cèlix Factory. En aquesta recepta anem a elaborar 3 pans de pessic i 3 cobertures diferents. En primer lloc, preparem els préssecs laminant-los. Reservem. Seguidament, elaborem la crema cinnamon roll barrejant bé la margarina, el sucre i la canyella. Reservem. Finalment, preparem la coberta de poma. Pelem les pomes amb cura. I les tallem a daus. Reservem. A continuació, escalfem l'oli de coco en un cassó i afegim les pomes. Coem a foc mitjà durant 5 minuts, remenant de tant en tant. Després, afegim el sucre moré i la canyella. Barregem bé i deixem coure durant 5 minuts més. La poma, que ha de quedar ferma, acabarà de cuinar-se al forn. Hem de deixar refredar les pomes abans de cobrir amb elles el pa de pessic. Per elaborar el pa de pessic, tamisem la farina amb el llevat, amb un colador sobre un bol. D'aquesta manera, evitem que es formin grumolls. Reservem. En un altre recipient afegim els ous, el sucre moré i batem amb les varetes de la batedora fins que blanquegin o doblin la mida. Observa el color de la barreja. A continuació, incorporem l'oli lentament, sense deixar de batre, afegint seguidament la vainilla. Amb unes varetes, barregem la farina i el llevat, fins que estiguin totalment incorporats. Ara, procedim a repartir la massa entre recipients de forma equitativa. Cobrim cada pa de pessic amb les cobertures que hem preparat. És important tenir cura de la presentació. Introdueix el forn, escalfat prèviament a 165 graus, durant uns 20 minuts a la part central. Una vegada refredats, desemmolla'ls i completa la presentació amb nata muntada o altres ingredients que t'agradin. T'animes a elaborar altres varietats? Gràcies. Desitgem que t'hagi agradat i t'animem a elaborar-la.